Benvingudes i benvinguts, novament, a Xarxa MOC. Avui ens acompanya Xavi Ibars. Xavier Ibars i Ribes va estudiar Enginyeria Informàtica a la Universitat d'Alacant i ha estat lligat a aquesta institució fins a l'any 2012. Una vegada va concloure els seus estudis i va treballar com a tècnic superior en diversos projectes relacionats amb la creació d'eines per a biblioteques virtuals al grup de recerca Transducents, grup des del qual naix l'empresa derivada PromSit, des de la qual es desenvolupa i es dona suport al sistema de traducció automàtica Apertium. Des de l'any 2012, Xavi treballa a l'empresa Vistaprint, a Barcelona, com a enginyer de programari sènior. En l'àmbit del seu poble, Benissa, Xavi ha desenvolupat el portal de notícies local InfoBenissa. Des de 2004, Xavi forma part de l'associació Softcatalà i també de la seva filial valenciana, Softvalencià. Softcatalà és una coneguda associació que té com a objectiu la promoció i la traducció de programari en català. La seva tasca actual en Softcatalà es concreta en el manteniment de les eines lingüístiques, tant el traductor com el corrector, i de suport al desenvolupament del sistema de localització anomenat el catalanitzador, entre d'altres. Així mateix, Xavi també ha col·laborat en el passat en les traduccions de l'entorn Mozilla, Firefox, Thunderbird i altres extensions relacionades amb aquest sistema. Precisament, les preguntes que volem fer avui a Xavi estan relacionades amb la seva tasca dins de Softcatalà. Primerament, Xavi, volíem preguntar-te quina és la situació del català en el món de les noves tecnologies i especialment en la xarxa. Hola, doncs la veritat és que l'oferta del català en les noves tecnologies és molt bona. Per posar un exemple, la Wikipedia, la versió en català va ser la segona que va aparèixer en el món i està en les 20 primeres en nombre d'articles. A més, ha estat reconeguda com una de les millors respecte a la qualitat. També és una de les llengües més utilitzades a Twitter, es considera que està entre les 20 primeres i totes les grans empreses del sector tecnològic aposten pel català. Per exemple, tant Microsoft com Apple inclouen el català dins de les traduccions que ofereixen els seus sistemes operatius. Google considera el català dins del seu grup de llengües a les que tradueix la majoria dels seus serveis. I després altres empreses grans com IBM també tradueixen molts dels seus programes al català. O sigui, per la part de què hi ha disponible el català en la xarxa, crec que estem en una situació molt, molt bona. Molt bé. I penses que realment tota aquesta oferta està ben aprofitada? N'hi ha tanta demanda i tants usuaris de programari i de serveis en català a la xarxa com tota l'oferta de què se disposa? En aquest punt crec que no. Crec que realment hi ha molta més oferta que l'ús que es fa servir. Tornant al primer exemple, el de la Wikipedia, la quantitat i qualitat dels articles no es veu compensada en visites. Wikipèdies en altres idiomes, com la Wikipedia en espanyol o la Wikipedia en francès, reben moltes més visites per part de població que viu en el domini lingüístic i que, per tant, és susceptible d'accedir a la Wikipedia en català. Aquests problemes es deuen, des del meu punt de vista, a diversos factors. Un és que, tot i que, com he dit abans, Microsoft o Apple ofereixen el català en els seus productes, no arriba a ser una llengua de primer nivell. Un altre dels motius també pot ser perquè hi ha molta gent que no es sent còmoda bé per que no passa per sistema educatiu en català i, per tant, no sent còmode llegint i escrivint en la nostra llengua. I tots aquests factors afecten a que la llengua, tot i estar molt present, no estiga al nivell que li correspondria. Molt bé. I voldríem saber també un poc que ens explicares quina és la tasca que desenvolupa Softcatalà respecte a tots aquests problemes, tant en la creació de programari i en el desenvolupament, com també la tasca que fa de promoció del programari en català. Bé, Softcatalà, per si algú no la coneix, és una associació sense ànim de lucre, l'objectiu de la qual és promoure l'ús del català a les noves tecnologies.
Per tal d'aconseguir això, ho fa des de diversos punts de vista. L'històric, podríem denominar, ha sigut traduint programari, posant a disposició dels usuaris programari en català. Va començar pel Netscape, després es va decidir fer la traducció d'un paquet ofimàtic, com va ser en aquell moment l'OpenOffice ORG, que avui en dia continua com a projecte LibreOffice, tots els programes del projecte Mozilla, Softcatalà també va participar en la primera traducció del portal de Google en català, i un llarg etcètera, distribucions de Linux, etcètera. D'altra banda, un aspecte molt important també és oferint recursos lingüístics, tant per a traductors, principalment per a traductors, però també amb col·laboració amb entitats i institucions. Un exemple d'això és el recull de termes o la memòria de traducció o la guia d'estil. Amb això el que s'intenta és ajudar, contribuir des de les nostres possibilitats a que l'experiència per a un usuari que vol tindre l'ordinador en català sigui el millor possible, fent que, per exemple, tots els programes anomenen de la mateixa manera la mateixa cosa, que uns no diguen fitxer i uns altres arxiu, per posar un exemple senzill, perquè això dificulta que la gent utilitzi el programari en català. I finalment, el tercer pilar de les activitats de Softcatalà podríem dir que és les eines lingüístiques per a l'usuari final. I en aquest grup podríem encabir, per exemple, serveis web que Softcatalà posa a disposició a la seva web, com són un traductor automàtic o un corrector lingüístic i gramatical, dels quals es parla amb més profunditat en altres vídeos d'aquesta unitat de xarxa MOOC. També una altra eina important que posa Softcatalà a disposició dels usuaris és el catalanitzador, que és un programa que facilita moltíssim configurar l'equip per a que ens parli en la nostra llengua, configurant el sistema operatiu, un bon grapat de programes, configurant els navegadors per a que demanen les pàgines en català quan estiguen presents, etc. També hi ha un vídeo on s'aprofundeix en com s'utilitza el catalanitzador. I finalment, a nivell de difusió, Softcatalà el que intenta és fer-se ressò de les principals iniciatives que hi ha a la xarxa respecte al català. S'ha fet ressò, per exemple, de campanyes com la de Twitter en català, per a demanar a Mozilla que el nou sistema operatiu mòbil que preparen estigués en català des del primer moment. Ha fet campanyes intentant d'alguna manera pressionar les administracions públiques per a que utilitzen el català en els seus equips. I bàsicament, això són els pilars en què treballem. Només remarcar que treballem al 100% des del voluntariat, sense rebre cap subvenció, i que, per tant, sempre fa falta gent que col·labore. Molt bé. Doncs enhorabona per la feina i moltes gràcies pel teu temps i per la teua explicació sobre la tasca que feu a Softcatalà. I fins a la pròxima, Xavi, gràcies. Gràcies a tu. Adeu.